Cardedeu Respon és una iniciativa ciutadana, una campanya solidària que pretén fer front a la crisi i ajudar a superar-ne les dificultats. L'entitat busca obrir els ulls als cardedeuencs i fer-los veure que hi ha persones que necessiten recursos i que, amb una mica que porti cada un de nosaltres, és possible fer-los la vida una mica més fàcil. Defensant aquesta idea, Cardedeu Respon ha fet diverses campanyes. Ha organitzat recollides de menjar, de joguines o de productes de primera necessitat. Una sèrie de recursos que ja han aconseguit ajudar algunes de les famílies del poble que ho necessitaven, famílies que, gràcies a ells, han pogut tirar endavant. El que fa curiosa aquesta iniciativa és el fet de que sorgeix dels ciutadans. De tota manera, són moltes les entitats del poble que s'han vist implicades en la causa i que també hi han volgut col·laborar. Associacions de veïns, l'Ajuntament o l'Agrupament Escolta Rocafort i la Unió de Botiguers són algunes de les entitats que formen part de Cardedeu Respon i que han ajudat a fer gran aquesta iniciativa. Y si no, como dice, parece que era la venganza del domingo, que Dios os lo tenga en cuenta. Cardedeu Respon toca els serveis socials. Càritas és qui s'encarrega de repartir molts dels recursos que aconsegueixen en les seves campanyes. Montse Capel, des de Serveis Socials, ens explica aquest vincle entre l'ajuda social i la iniciativa ciutadana i fa balanç. Nosaltres tenim un treball establert amb Càritas de coordinació, a través del qual tota la gent que rep aliments de Càritas ha passat primer per aquí, per Serveis Socials. Nosaltres hem fet una valoració tècnica de la seva situació i aleshores determinem si aquesta persona és susceptible de rebre aquests aliments o no. Hi ha una valoració professional. Per tant, hi ha una coordinació molt directa i molt estreta amb Càritas. Ells estan fent una entrega d'aliments. Ara, en el 2011, hem passat a fer dues entregues mensuals. I això vol dir doncs, que la participació de Cardedeu Respon amb la contribució d'aquests aliments repercuteix directament a les persones que nosaltres atenem. Només a nivell de dades, dir-vos que, per exemple, al gener ateníem a 55 famílies, 53-55 famílies, i ara al març ja estem atenent a 101. Penso que campanyes com Cardedeu Respon són molt importants i molt interessants. No? La veritat crec que ens hem de felicitar, o els hem de felicitar, no? Perquè una iniciativa que surt així de la ciutadania de forma solidària doncs, per poder ajudar o tenir aquesta sensibilitat cap a les dificultats que pot tenir el veí, doncs són molt de lloar. No? Jo penso que sí que és interessant que surti de la ciutadania, primer perquè l'administració, tant la local com l'autonòmica o l'estatal, és impossible que doni resposta a totes les situacions que hi ha i a totes les dificultats que es troba el ciutadà. No? Aleshores, jo penso que el fet de corresponsabilitzar-se amb les situacions que s'estan vivint i poder oferir un cop de mà en aquest sentit com fa Cardedeu Respon, doncs és molt interessant. A part de que nosaltres com a administració també justament, o sigui, el que nosaltres, diguéssim que les necessitats bàsiques no són solament les necessitats de manutenció, de vestit, no? I de econòmiques pràcticament, no? Com aquell que diu d'habitatge, etc. També hi ha altres tipus de necessitats d'un altre caire més psicològic, per dir-ho d'alguna manera, no? Que també si tu veus, si estàs passant una dificultat i veus que el veí et fa un cop de mà, et sents recolzat no només per l'administració, sinó també pel teu entorn, en definitiva, doncs és molt important per la persona. Justament des de Serveis Socials, una miqueta la manera de treballar que tenim nosaltres sí que és atendre potser la persona que ve amb un deute, per dir alguna cosa, no? Amb un desnonament sobre la taula o qualsevol situació similar. Sí que evidentment el que més necessita en aquell moment és que li resolguis això, però el nostre tarannà com a servei no és únicament resoldre aquella situació puntual en qüestió, sinó també justament si es rep una atenció professional és perquè el que nosaltres farem és valorar una miqueta quina és la situació, com és que s'ha arribat tant aquí, quines coses podem fer
per resoldre-ho més enllà del deute aquest en concret, perquè si no el mes que ve tornarem a estar igual o no. Evidentment dependrà també del seu entorn i de si té feina, si no té feina, etc. Però també és justament això, donar eines a les persones perquè els puguem ajudar a resoldre la seva situació amb èxit, però que les persones també es corresponsabilitzin de la seva pròpia situació, no? L'Estat, l'administració no pot donar resposta ni resoldre tot lo particular que hi ha en tots els municipis, no? Aleshores, bé, aquesta campanya, doncs a part de que és molt interessant, també com a administració ens ajuda. Ens ajuda perquè també, bueno, ja sabem que tenim els recursos limitats, que ojalà poguéssim tenir molts més dels que tenim, que no depenen només de nosaltres, però que aleshores hi hagi un moviment, una iniciativa ciutadana que ens ajudi a tenir una consecució d'objectius, doncs també és com un treball molt més de conjunt, no? I és que des de serveis socials cada cop són més els recursos i tallers que es faciliten per atendre totes aquelles necessitats que, en vista de la crisi econòmica en la que ens trobem immersos, són cada vegada més creixents. Tenim qualsevol tipus de situació i qualsevol tipus de dificultat o problemàtica. En aquest darrer temps, des del 2009 cap aquí, amb què la crisi econòmica s'ha anat empitjorant i agreujant, el que hem vist molt, molt destacadament és l'augment de les situacions de dificultat econòmica. Després, per altra banda, també amb la llei de la dependència que es va aprovar el 2007, també progressivament ha hagut un increment d'atenció a la gent gran o a les persones amb dependència, no únicament gent gran, també poden ser persones adultes amb una disminució, infants, etc., sempre quan tinguin una dependència, doncs també s'ha vist augmentada l'atenció en aquestes persones per tot el tema del tràmit d'aquesta nova ajuda, no? A part d'això, podem tocar en qualsevol àmbit que afecti a la persona en la seva quotidianitat, no? Des de situacions de violència de gènere o dificultats pel tema del rol femení, entre cometes, dificultats en les relacions familiars, això també seria una de les qüestions importants a l'Ajuntament. Sempre puntuals. No podem establir una ajuda periòdica com podria ser una pensió o temes... Venga, vamos, que vamos tarde. Vamos, que lo vamos. A part, doncs, també tenim assessorament jurídic aquí en el servei, a Cardedeu. Tenim servei d'atenció psicològica per dones. La pròpia atenció professional dels professionals, dels treballadors socials o dels educadors, que una miqueta ve relacionada amb el que dèiem, que l'atenció de les necessitats no només és donar el recurs concret en aquell moment, sinó també doncs, poder ajudar la persona a veure quina és la situació i poder buscar alternatives, no? Poder fer també una mica de contenció, perquè la gent també ve amb un estrès emocional important. Llavors això també forma part de la nostra tasca i els professionals en si ja som un recurs, no? Després, a nivell grupal, ara justament el 2011 hem començat i estem portant a terme diferents tipus de grups. Per exemple, estem fent un taller per cuidadors de persones grans, gent que cuida persones grans. Això li genera un estrès emocional també molt important, una dependència de la persona gran cap a ells, una limitació i una, bueno, del que un canvi, no?, en la seva vida quotidiana. Llavors això també hem creat un grup conduït per una psicòloga, doncs que dona suport a totes aquestes situacions, i la idea és, si el grup ho vol, doncs poder crear un grup d'ajuda mútua. Després també hem iniciat un taller d'adolescents, per adolescents, per noies adolescents, que és un taller de hip-hop, i a través del taller de hip-hop, doncs, bueno, també una miqueta treballar, doncs, la pròpia imatge, el cos, etc., no? Que està també conduït per les educadores. Després ara mateix tenim un taller d'art-teràpia adreçat a gent gran,
gent gran, sigui la situació que sigui. Pot ser la mateixa persona és cuidadora d'alguna altra persona, o familiar, pot ser temes de solitud, pot ser temes de, del que sigui. A part d'això, doncs, també hem creat una xarxa, que es diu, bueno, la xarxa per la infància en risc, no? Justament doncs, amb la qual estan involucrades també les escoles, però també altres agents que tenen a veure amb la infància, no? Com per exemple doncs, els serveis de salut, o potser també la policia local, o altres professionals com l'EAP, l'equip psicopedagògic, que no són els mestres pròpiament dits, bueno, i potser em deixo algun, no? Però vull dir que la xarxa la configuren tots els agents que potser poden intervenir en un moment donat davant de la infància en risc, no? I és amb l'objectiu de prevenir, d'establir un protocol d'actuació quan es dona una situació, com hem d'actuar, si es detecta des d'un lloc, si es detecta des d'un altre, etc. No? Tot aquest treball també el venim fent des de finals de 2010. I clar, això sobretot és en tema d'infància. En tema d'adults, sí que és veritat que la persona pot venir i fer una demanda per una situació i tu també detectar o veure que la situació o la demanda que fa i la necessitat, a part d'aquesta, poden haver més. Llavors aquest és el nostre treball, d'anar parlant amb la persona, anar pactant i anar veient quins objectius, que és el que li diem al pla de treball, no? Quins objectius ens plantegem amb la mateixa persona. Evidentment la persona ha d'estar d'acord i ha d'estar motivada, no?, per generar qualsevol canvi, i a partir d'aquí s'inicia doncs el treball. A nivell d'adults, que gent que puguem atendre que no siguin per voluntat pròpia, doncs pot ser algú que vingui derivat d'algun servei o alguna situació, bueno, potser per la policia local o per... Vull dir que hi hagi hagut també algun tema relacionat amb justícia. Podem dir que Cardedeu disposa actualment d'una bona base de serveis socials i atenció primària. I és que des de la ciutadania i des de l'administració es mira de fer una mica millor el dia a dia de moltes persones que s'han vist afectades o sorpreses per la situació econòmica actual. Així, saber que hi ha recursos, projectes, serveis i persones disposades a fer front a aquestes situacions fa que l'angoixa o la incertesa, el cap on començar a buscar respostes o solucions, es faci més fàcil i resulti més esperançador.